Què saps sobre el franquisme o la figura de Franco? Bueno, que sé és que era una època molt dura per molta gent. Sí que és veritat que, per exemple, el meu avi deia que s'estava molt còmode en aquesta època, però si li preguntava a la meva àvia és com que estava més callada i no li agrada tant parlar del tema. Bé, per lo poc que sé, en veritat, i bueno, el que m'han explicat els meus profes, tal, sé que és una època que no m'agradaria gens viure. Que va ser una molt mala època a Espanya. Estava tot molt censurat, o sigui, si no estaves d'acord amb Franco, molt malament, i poc més, la veritat. Doncs sé que va haver com molta pobresa en tot de l'alimentació i si eres dona, doncs, tot malament, havies de demanar un permís al teu marit per treure una targeta per anar de viatge. És que n'hi havia molta pobresa, el règim que hi havia, la dictadura, era fatal perquè no podies fer res. Si eres un home amb diners i tal, ho tenies perfecte, però si eres de classe obrera ho tenies fatal per viure. Si anaves contra el règim et fusilaven, bàsicament. Doncs que va ser un període dictatorial en el que tota Espanya estava molt reprimida i va durar molt de temps i no crec que fos res bo. Un factor més divertit, que és que la dona Franco li deien la Collares, llavors quan entrava a les joieries havien d'amagar tots els collares perquè si no com les obligava que els donessin gratis, llavors era el terror de tothom i ja està. Y bueno, pues al final mucha represión, dictadura y aquí estamos, esperant que no torni.